Van entrar els Mossos i en 2 minuts van desallotjar. Hi va haver una mica de violència, però era necessària. Ara els meus cunyats saben que a les 9 s'han de pirar de casa meva. Han de pirar de casa meva. Bona nit, Palestina. Ui, ha entrat el cavall de Troia. Ah, no, només un tio amb cara de cavall. Quina por. No m'estranya que tinguis por. N'hi ha que tenen les pilotes de goma. Aquest és el meu Parlament foraster. Aquí no hi ha lloc per la teva demagògia. Doncs retalla-me-la. Igual que esteu fent amb tots els serveis essencials pel poble. Mira, xaval. L'educació, la sanitat, les ajudes a la gent gran, Sí, em deia les que... ajudes a les discapacitats, les ajudes a les escoles de malabar. Que sí que t'he entès, cony! I ara em retalles l'ús de la paraula. Feixista. És hora que arreglem les coses d'home a hippie. Aquí no et defensaran els teus Mossos. Aquí no et defensaran els teus quinquis. Però què fas, cony? Com que faig? Jo em pensava que anàvem a barallar-nos. Però què dius? Aquí tot és en broma. Jo dic una cosa, tu dius una altra, crits i tal, però res seriós. O sigui, aquí no hi ha violència institucional. Violència institucional. Ai, em sembla que això és l'inici d'una bona amistat. Pollós. Ei, no et flipis, llançaboles. Qui vota que s'està flipant? Baixa. Coll de gos flauta. Baixem. Hòstia, canasta. Sí, senyor, canasta. Gràcies.